El Parlament de Catalunya ha tornat a viure una nova situació insòlita. Després d'un tens debat, la majoria dels independentistes han rebutjat la suspensió de 6 dels diputats processats pel Tribunal Suprem. I s'ha admès la substitució de les seves funcions per altres dirigents polítics i poder, d'aquesta manera, desbloquejar l'activitat política a la Cambra, mantenint les majories que varen sortir de les eleccions del passat 21 de desembre. PP, PSC i Ciutadans no han participat a la votació. Ciutadans ha anunciat una querella contra el president del Parlament i contra els membres de la mesa per permetre que es voti la resolució judicial. S'ha inventat un relat d'estat, s'ha generat una causa general contra l'independentisme i s'han utilitzat tots els poders de l'estat per intentar aixafar i esclafar un oponent polític. Esto es una vergüenza. Y tengo que reconocer que no va a tener imágenes tan impactantes como la violencia de ayer, porque claro, las imágenes de ayer son mucho más impactantes. Pero como ataque a la democracia, le digo que son casi lo mismo, casi lo mismo. Un ataque desde fuera y un ataque a la democracia desde dentro del Parlamento.